Ràdio Ciutat de Tarragona presenta Distàncies Curtes. Josep Maria Àries i Tomàs Carot. Sigui tothom benvingut a Distàncies Curtes, el darrer programa abans de canviar d'any i de les festes. És l'espai setmanal de Ràdio Ciutat de Tarragona per conversar pausadament amb els nostres convidats i convidades. Avui el convidat és de Falset, on va néixer i va anar a viure ja fa anys per bé que treballava a Tarragona. L'any 2014 el van jubilar, però la seva experiència la continua aportant com assessor voluntari a joves emprenedors a través d'Escassut i encara participa en els estudis de conjuntura econòmica que fa la Facultat d'Economia de la URB, d'on també han estat professor. Uns estudis que va començar ell a la Cambra de Comerç de Tarragona fa gairebé 45 anys. També té experiència en l'administració pública, on va ser director territorial dels serveis d'ordenació del territori durant el tripartit, i la pròpia experiència vital d'haver estat a la França de l'estiu del 1968. Una vida intensa i polièdrica que segurament ens aportarà moltes i noves perspectives al coneixement del Camp de Tarragona i les seves perspectives de futur. Joaquim Margalef, benvingut. Bon dia, gràcies per convidar-me. Com estàs? Bé, i content de tornar-vos a veure. Amb el Josep Maria parlàvem ara feia anys que no els veia. A tu, Tomàs, i ens anem veient. Bé, estic bé. Són les distàncies curtes que són generen. Són les distàncies curtes, eh? Molt bé. Hi ha molts detalls de tot el que anirà sortint en la conversa, que me'ls ha explicat l'Adán. Ah. Un alter ego de Joaquim, el protagonista d'una publicació autobiogràfica molt ben redactada per a una persona avesada a redaccions de temes econòmics, una autobiografia molt interessant i també valenta per les revelacions i anàlisi de la seva trajectòria. Com va sortir la idea? Pues es té que començar a llegir pel final. Si tu vas al final del llibre, em sembla que es diu estic amb un helicòpter, em va agafar un atac de cor. I aleshores penses, bueno, fa 70 anys i no hi era, i potser d'aquí uns dies tampoc hi seré, no? Aleshores, a partir d'aquí, i també pel que va estar el Covid, que et van tenir aïllat i tal, va sortir pues, anar escrivint una sèrie de records, i els vaig posar, diguem-li, amb aquest llibre, que novel·lat, o sigui, és real, o sigui, el que passa que la memòria falla, no? Quan tens ja 70 i pico d'anys, recordes tant de coses de 5 o 6, ho interpretes com quan tens 70 anys. Quan tenia 5 o 6, potser la cosa era completament diferent, o 16 o 25. Aleshores, la idea va sortir d'aquest moment. Tempus fugit. Sí. Quina diferència de quan teníem, perquè els hem tingut, 18 anys, a quan ja arribes a partir dels 70 o abans dels 70, no? Sí, però tenim tots unes particularitats que ens denoten, no? Que som iguals amb algunes coses. Amb algunes coses. Portem, diguem-li, un vernís ja d'una cultura, d'un saber estar, d'unes relacions que hem tingut, però al fons som, a mi em sembla que l'edat crítica de les persones està fins als 15-16 anys. Aleshores, això ja condiciona realment tota la forma de veure la vida, així com ha passat. Jo me'n recordo companys del col·legi, jo vaig estar 6 anys intern als Salesians a Reus, companys del col·legi que veus ara i els identifiques de com eren llavors. Economista. Sí. I això no es jubila, això és un ofici. A nosaltres ens passa el mateix, el Tomàs i el mi, amb l'ofici que vam triar en el seu moment del de periodista, és una activitat que t'acompanya en diferents formats, no? A veure, els meus fills em preguntaven què és això de ser economista perquè al col·legi no ho sabien explicar. Jo tenia problema per explicar als invells què vol dir ser economista. Perquè normalment l'economista és una persona que està en una empresa, el departament financer, el departament de comptabilitat, a màrqueting, inclús amb apures, però jo no em vaig orientar amb aquesta vessant, jo em vaig orientar més que res a l'anàlisi de l'economia aplicada, a l'anàlisi global. Llavors, explicar què és això és, bueno, pot ser problemàtic, no? Pot ser problemàtic, però sí, dintre de tot, continues llegint, continues analitzant, continues escrivint, i són coses que em vaig guardant per mi i bueno,
de com van evolucionant les coses. Bueno, economista i una dilatada trajectòria tant des del camp de la recerca, de les publicacions, dels resultats d'aquesta recerca, però també com a professor. Sí. Finalment a la facultat, però prèviament a la... Sí, catedràtic de secundària i donava l'assignatura d'organització empresarial. Això va ser la meva realitat més perentòria, jo diria, amb l'empresa, no? Va ser molt, molt interessant i ho donava a formació professional. I estic molt content d'haver donat durant 40 i pico d'anys classe a formació professional. Et trobes amb una gent amb unes consideracions mentals, jo diria, sempre molt diferents d'aquelles persones que van a la vida per voler tenir èxits. Ells són unes persones que volen sobreviure, que volen continuar, que volen ser feliços, volen treballar, i em vaig trobar molt bé, diguem-li, amb aquest tipus de formació. I a la Cambra de Comerç, des de l'any 79, també, sí. Amb el Butlletí de Conjuntura Econòmica, una creació pròpia, potser amb el Víctor Fernández. No, ho va començar el Víctor. Però la continuïtat, sí, sí, durant molts anys, sí, ha estat un referent per als periodistes de com anava evolucionant, sí, l'economia de casa nostra. Sí, o sigui... A veure, sempre ha estat un intent... Les dades, n'hi ha moltes dades d'economia, però agafar les dades per uns territoris petits... a vegades es fa una mica difícil. I llavors la recerca de buscar aquestes dades per poder analitzar territoris petits, dic territori petit, les Terres de l'Ebre, Camp de Tarragona, província, etc., ho feia dificultós. I aquest esforç, incapaç de la capacitat d'anàlisi que hi havia amb les estadístiques que hi havia, és una trajectòria que, bueno, interessant per quan reflexa l'evolució econòmica que hi ha hagut aquí els últims 40 anys. Els que hem tractat professionalment amb el Joaquim, i suposo que algú potser em corregiria, ets bastant directe, ets bastant clar. L'any 2017, en una entrevista que et van fer a La Vanguardia, parlaves de la pèrdua de capital social, de cohesió, d'influència política del territori, d'aquest al qual et referies. Això venia a tomb d'una publicació, si no vaig errat, és l'abans i el després de la crisi de 2008 a l'economia de Tarragona, un llibre que vas fer juntament amb Daniel Miravet. Sí. Aquella fotografia que tu dibuixaves o que tu aportaves el 2017 ha variat? No. Estem igual? Estem perdent pistonada? No, estem igual. Pensa o penseu que hi ha una cosa que s'ha de tenir en consideració. La relació de diferencial econòmic d'Espanya, en general, de Catalunya també, no? I de Tarragona també, evidentment. En relació a la mitjana europea estem igual ara que l'any 96-97. És a dir, no hem tingut un guany diferencial respecte al creixement de les altres economies. Continuem estant el 80% de l'economia alemana, el 85% de la francesa, el 90% de l'italiana. I això, vamos, hi ha hagut un dinamisme econòmic important, amb el cas de l'economia catalana, espanyola i també de Tarragona, però aquest diferencial no es guanya. I per què? Ho dic perquè tu ets expert en diagnòstic, però sempre els periodistes acabem preguntant-te sobre el tractament per intentar revertir aquesta tendència, no? Per què? I suposo que sobretot pel tipus de creixement que hi ha hagut. És a dir, fins a l'any 2008 el creixement va ser sobretot especulació urbanística. Es van fer moltes cases i molta obra pública que encara no van tenir cap tipus de servei ni cap tipus de funcionalitat. I això portava a indicadors de creixement econòmic perquè es comptabilitza, és a dir, quan comptabilitzem l'activitat econòmica, comptabilitzem el que hi ha, no la funció del que hi ha. O sigui, els pisos buits valen igual per la comptabilització econòmica que un pis ple. Una infraestructura que no s'utilitzi per la comptabilitat econòmica val igual amb efecte directe, no diríem efecte indirecte, que una infraestructura que s'utilitza. Un aeroport que es fa a la inversió, allò té una valoració del PIB i, en acabat, si no hi ha ningú, pues, bueno, continua tenint aquell valor. Aleshores, el creixement econòmic va ser sobretot per això, per una liberalització del sòl, per una, diguem-li, venda d'empreses públiques, que es va generar una capitalització significativa, diguem-li, dins del mercat econòmic o del mercat financer espanyol, amb una orientació cap a Llatinoamèrica important. Hi van haver grans empreses multinacionals d'origen espanyol que fins llavors no hi eren.
El mateix va passar a Catalunya. I a partir del 2008 ve la crisi, i amb aquesta crisi pues, la Unió Europea va agafar realment els plantejaments que hi havia llavors. O sigui, disminuir els dèficits. I llavors no hi va haver demanda. Inversió. No hi va haver demanda ni d'inversió ni de consum. O sigui, baixar el dèficit, un control de la despesa pública. Crisis molt fortes a Grècia, crisis molt fortes a Espanya. Si se n'en recordeu, el 2012 o 2013 es deia que si teníem que ser intervinguts, que venien aquells homes de negre, etc. Aleshores, això es va trampejar com es va poder. En el cas català, la cosa va ser més dramàtica, perquè realment els pressupostos no arribaven per una sèrie d'aspiracions de serveis públics que hi podien haver. A partir del 2016-17 se'n comença a sortir d'això. Llavors ve el Covid, el 19. No? Llavors ve una guerra. I la realitat és que estem ara com a l'any 96-97. Però precisament aquí a casa nostra sempre s'ha fet gala de que tenim un sector agrari potent i que a més investiga, de que tenim una indústria química potent, tenim un turisme molt potent, tenim un port que és arribat a ser dels tres primers de tot l'estat, tenim d'infraestructures no anem sobrats, però s'han millorat prou, que està fallant, potser pot haver un futur en què l'àrea, la regió del coneixement, la regió Catalunya Sud, pugui tenir un impuls propi? A veure, anaves dient una sèrie de coses, són potents, jo t'estava escoltant amb una mica de sorna. Són potents en relació a què? No? O sigui, són potents però estem igual a aquesta potència que fa 10 anys. No? El turisme, quins canvis hi ha hagut? Pues, el turisme, si a l'any 96 no es fa PortAventura, el turisme hauria entrat en unes situacions difícils de pensar com podria estar. La construcció es va parar completament, i això sí que eren molt potents, i la importància de la construcció la va tenir que eren capitals de la zona. Aquests capitals de la zona van permetre una acumulació interessant, que després no es va saber reinvertir, diguem-li, per altres activitats empresarials. En canvi, el turisme sí, ha fet algunes coses, però jo diria que els principals hotelers de la zona tenen potser a vegades més confiança amb les seves inversions turístiques fora de la Costa Daurada. No? Si mirem la distribució d'hotels que tenen pel món, és una situació lògica. L'estacionalitat aquí és molt forta. En acabat, la química. Jo diria, a veure, les grans inversions que es van fer als anys 90 del segle passat i al començament del segle XXI, sobretot amb empreses alemanes, això no s'ha tornat a donar al segle XXI. Les últimes dècades no s'ha tornat a donar. Estem parlant d'algunes inversions puntuals que poden ser interessants. L'hidrogen verd pot ser interessant, o l'hidrogen, no? Ja sigui verd, sigui gris o sigui negre, de moment l'hidrogen pot ser interessant, però no acaba de quallar. I incavat el problema és que tenim l'avantatge, l'avantatge inconvenient, que és una economia oberta. És a dir, a nosaltres el Covid ens va influenciar més que altres llocs perquè ens va tancar l'economia. I al tancar l'economia, què és el que va passar? Que no van venir turistes, que l'activitat econòmica no podia exportar, hi havia limitacions d'importació. Llavors aquesta economia oberta per si sola pues, es van congir més que altres llocs. El PIB va caure més que altres llocs aquí. Tu tens experiència no només en l'anàlisi dels indicadors econòmics de la zona, a més una sèrie molt llarga després de molts anys, sinó que també tens referents d'altres països en els que potser la història els hi ha estat anat diferent. No? Si haguéssim de fer, ja sé que és difícil, si haguéssim de fer una recepta, si haguéssim de fer algunes recomanacions, quines serien? És a dir, parlaves de decisions empresarials, de gestió de les administracions públiques, de legislació referida al cost de l'energia, d'incentius a l'emprenedoria, no sé quina seria la fórmula per intentar fer un canvi de paradigma en l'evolució de la salut econòmica de la nostra zona. A veure, la salut de l'economia de l'àrea és una salut normal. No? El Japó, per exemple, està en crisi des del 1990 i, francament, no nota, és una gran potència econòmica. No? Sense creixement, amb els seus problemes estructurals, envelliment de la població, etc., una sèrie de coses. Aleshores, aquí a la zona estem molt dependents de la inversió externa.
l'indústria agroalimentària podria ser un referent, però el que passa que és curta, no hi ha grans multinacionals i al sector hi ha grans multinacionals i d'aquí no n'hi ha cap de multinacional o d'empresa internacionalitzada d'una manera potent. Hi ha una estadística que és significativa, que a Tarragona, la província em refereixo, hi ha uns 3.000 exportadors. D'aquests 3.000 exportadors, n'hi ha 2.000 que ho són de manera eventual. I d'aquests 2.000, n'hi ha un 70-80% que exporten menys de 5.000 euros. Vull dir, és allò que em venen a comprar. Aleshores, el sector agroalimentari s'ha dinamitzat, en algunes zones de l'interior ha estat important, no? Molt capital també està aquí, que ha vingut de fora. Hi ha hagut un canvi significatiu, per exemple, en el cas del Priorat, que conec una mica, hi ha hagut un canvi significatiu amb les formes d'acumulació a la zona. La major part de la inversió ha vingut de fora. Les cooperatives pràcticament han desaparegut, no? Que era el més autòcton que hi podia haver, però bueno, això ja seria una altra cosa. El turisme és un procés d'internacionalització, les grans inversions també venen de fora, la química no cal que ho diem. Llavors, què tenim aquí que puguem decidir? Doncs tenim una cosa, un actiu molt important. Dos ciutats o tres zones urbanes al voltant de Cambrils, Salou, Reus, Tarragona, si m'apures, fins a Torredembarra, i si vols agafar Valls, etc. Aquesta zona de per aquí, que això és una gran ciutat. Si sabem ordenar això amb una qualitat de vida, aleshores això pot atreure aquesta intel·ligència que potser diem que ens fa falta, però aquesta intel·ligència moltes vegades no són inversors. Aquesta intel·ligència sap viure, igual pot viure aquí que a Indonèsia. No? No són inversors. Però aquesta estructura territorial que hi ha sí que pot permetre, diguem-li, amb aquest equilibri, fomentar l'activitat econòmica i procurar una de les condicions essencials, que els serveis funcionin, que funcionen relativament bé per la demanda que hi ha, i que, a més de que els serveis funcionin, passi una altra cosa, que es visqui bé. I això és l'atractiu essencial que podem decidir des d'aquí, i amb la gestió urbanística, essencialment, i controlant inversions. Per tant, això ens porta al planejament supramunicipal dels 21 municipis de fa gairebé 50 anys i després altres intents que han hagut. Ara se'n torna a parlar i sembla que cobra força, tenint en compte que Tarragona i Reus tenen alcaldes socialistes. Té viabilitat aquesta regió? Aquesta... 21 municipis, jo hi vaig treballar. Ja. Per això... Vaig fer els estudis econòmics dels 21 municipis. Això va ser l'any 77-78. Això es va trencar per una simple raó, perquè els ajuntaments no volien perdre les competències urbanístiques, i sobretot els petits. En aquell moment Reus i Tarragona pues, anava malament. L'alcalde de Tarragona i l'alcalde de Reus no en jugaven massa. I en cap a tema hem de considerar una altra cosa. Reus ha estat l'última ciutat espanyola que ha tingut un pla general d'urbanisme. El primer pla general d'urbanisme de Reus no es va fer fins a mitjans dels anys 80. O sigui, funcionava sense planejament. Aleshores, hi ha hagut diversos intents. Els intents a mi em sembla que agafen empenta per les conjuntures i sobretot el començament de mandats postelectorals, no? Ara, d'això. Però això és un treball de llarg termini. Hi ha una sèrie de coses que estan parades aquí i que seria essencial per plantejar la funcionalitat d'aquest territori. La primera és l'ATM, l'Autoritat Territorial de la Mobilitat. Aquí és un organisme autònom que el seu Consell d'Administració formen part la majoria d'ajuntaments, Reus, Tarragona, Cambrils, Vilaseca, Salou, etc. I consideren que no existeix. Cadascú fa, Reus fa la seva política municipal, per exemple, en transports, i Tarragona fa la seva. Consideren que no existeix. Després, aquest seria un organisme d'estructura territorial important. Hi ha un altre que potser està en el cas de les brosses. És una estructura, diguem-li, territorial important de coordinació municipal. Hi ha un altre que és amb l'aigua. És una estructura de coordinació municipal. Però a partir d'aquí, plantejar àrees metropolitanes amb una autoritat que gestioni l'urbanisme. És que això a Espanya no existeix enlloc. Existeix a Barcelona i existeix a València, però estan aparcadetes allà, amb imatge. O sigui, l'àrea metropolitana de Barcelona en aquests moments està redactant un pla director territorial per tota la seva àrea. Bueno, vale.
I aquí també hi ha un altre factor important. L'any 2009-10 es va aprovar el Pla Director Parcial del Camp de Tarragona. Això va ser molt significatiu perquè va considerar limitacions als ajuntaments a l'hora de marcar el seu territori, com moltes vegades interessos locals o projectes locals podien fer, ho ha considerat d'una manera global. En Gavata es va programar un pla director urbanístic a la zona central del Camp de Tarragona. L'aeroport, Tarragona, Reus, tota aquesta zona del mig, no? I això es va aprovar abans i es va deixar aparcat en un calaix. Fa 3-4 anys que s'ha tornat a començar a iniciar la redacció d'aquest tipus de planejament urbanístic. No s'avança. Aquest és un dels dèficits del territori, aquesta volubilitat de les administracions a l'hora de prendre determinacions. Hi ha algun llum d'esperança? La setmana passada teníem, t'estàs assentat tu, hi havia l'alcalde, el nou alcalde de Tarragona, que deia una cosa que em sembla molt sensata, quan li preguntàvem també per la manera de reordenar aquesta zona, i és de posar-nos en el lloc del ciutadà. És a dir, prendre decisions en funció de fer la vida més fàcil als que viuen aquí, sí. i recordar, lligant-ho amb el que deies tu abans, fer-ho molt més atractiu pels que puguin venir cap aquí. Aquest canvi generacional pot ser una esperança? Ho dic perquè l'alcalde de Tarragona té 40 anys, sí. L'alcaldessa de Reus també és d'una edat similar. Jo no sé si cal un canvi de visió, un canvi generacional, per facilitar justament que d'una vegada per totes es deixin certes miopies de campanar i es tingui una visió més global? Això sí que es té, i potser l'alcalde tenia molta raó en una cosa: atenem el que fa la gent, perquè la gent això ho entén perfectament com una zona metropolitana. Aquí hi ha tres mercats que és igual per Vilaseca, pel Morell, per la Pobla, per Tarragona, per Cambrils. Un és el mercat de l'habitatge, és comú a tot el territori aquest. L'altre és el mercat del lleure, també és comú. Es pot anar a comprar a Reus, es pot anar a comprar a Tarragona, es pot anar a comprar a ballar en un segon, etc etc. I en què va dir el mercat de treball. O sigui, la gent ja ho fa. La gent ja juga amb això com una àrea metropolitana. L'únic que sap moltes vegades és si tinc que anar a buscar aquest paper, tinc que anar amb aquest ajuntament, però si m'aniria millor l'altre. La gent ja juga aquí com una àrea metropolitana. El plantejament de la universitat i diputació, és a dir, el paraigües de la regió del coneixement, pot ajudar a superar aquest atzucac? Sí, sí. Com un valor afegit més a tot el tema? Home, la universitat ha estat un factor dinamitzador important aquí. Això és una cosa que no es pot negar, en totes les seves branques, no? Totes les seves branques. I molt lligat amb l'estructura econòmica del territori. Vale. Això té un impuls, social, econòmic, significatiu. El que passa que la universitat és un dinamitzador, el que no pot ser és un dinamitzador empresarial per canviar estructures econòmiques. Té que ajudar amb aquests canvis que es poden plantejar per la seva integració amb la societat. I incapat que deies més, la universitat i l'altre, quin altre element? I Diputació, és a dir, que han formulat el plantejament aquest de regió del coneixement, Catalunya Sud, dis-li com vulgui. Sí, el que passa que la Diputació té un àmbit provincial i llavors quan juguem en un àmbit provincial hi ha diferències significatives, a vegades inclús de plantejaments. Però bueno, la Diputació pensem que és l'organisme o l'administració del territori més important pel seu volum de despesa. Aleshores, és un actiu significatiu i aquestes inversions que fa i tota aquesta distribució territorial que fa orienta pel territori. Hi ha una cosa que a mi em sembla especialment significativa, potser perquè també he treballat amb el paper de la universitat, i és que ara, si analitzes els currículums de la majoria de nous polítics en actiu, són gent que ha estudiat a la Universitat Rovira i Virgili. Sí. És a dir, jo no sé si això ha contribuït a fer una certa pedagogia i també que no hagi de ser la universitat la que, per absència de valentia, decisions o visió del polític, hagi de jugar a vegades paper que no li correspondrien. Però a veure, això és una reflexió: quin paper li correspon a la universitat? A la universitat li correspon un paper essencial, que és formar els universitaris,
i que els professors tinguin els seus sistemes, diguem-li, per innovar, per investigar i per millorar la formació. Aleshores, indirectament, una facultat d'Econòmiques, una facultat de Turisme, ajuda o pot ajudar molt bé a dinàmiques territorials, no? L'escola d'Enologia, un altre element també clar. En podríem trobar d'aquestes, però l'escola, l'enginyeria química també ha jugat un paper, etc. Sí que juguen un paper important, però no poden ser dinamitzadors econòmics. És a dir, jo havia treballat en diversos plans estratègics. I un, em sembla que es deia Tarragona 92, fixa-vos a què faig, això. I llavors allà, sí, ens assentàvem moltes persones, s'organitzava això, parlàvem molt, i fèiem una síntesi i dèiem estratègies de futur. Vale. Servia per aquell moment, tenia un impacte, jo diria, periodístic significatiu, també d'informació pública, però realment la majoria de coses que es deien allà han acabat, pues, es guardaven totes al calaix, no? I el cas més paradigmàtic d'això és que les Terres de l'Ebre també van fer un pla estratègic, com ho han determinat, i que va ser la pròpia Generalitat que els va dir: això no m'agrada, el fotre al calaix, no? Però bueno. Això ve molt bé per a introduir un altre tema. Quan va ser director dels serveis territorials d'ordenació del territori, vas poder fer realment tot el que t'hagués agradat fer, tenies previst, o vas topar amb el que és l'administració com a mur entre polític i burocràtic? A veure, jo vaig entrar allà un càrrec que no existia, perquè totes les conselleries tenien delegats i P2P no en tenia. Aleshores, a P2P hi havia tres serveis: un a Reus, carreteres, un urbanisme a Tarragona, un transport a Tarragona, i en un moment determinat també hi va haver habitatge. Aleshores, la primera cosa allà que va ser necessària, que tinc que dir que se'm va rebre molt bé i tinc molt bones relacions amb les persones d'allà, va ser fer valdre que hi havia un director, no? Això es van aconseguir amb les seves d'això. Penseu que primer em van fotre en un despatx de l'Esgorfa i al final, al cap de 4 o 5 mesos, jugant tal, el meu despatx estava al primer pis. Oi? Vale. Això l'administració dels llocs és sagrat. Després em vaig trobar amb l'ATM. Amb l'ATM, bueno, primer estic a dir una cosa que va ser molt positiva. El tripartit governava a la majoria d'ajuntaments amb acords, i si no, arrastrava. I llavors aquí, amb els ajuntaments, es podia tenir molt bones relacions. Però em vaig trobar amb l'ATM. L'ATM era una estructura de fer estudis, de fer informes i tal. I molt recolzat per Tarragona, pel secretari de la conselleria, pues, muntar una gerència efectiva. I llavors aconseguir la integració tarifària. I que 20 milions d'euros dels pressupostos de la Generalitat vinguessin per potenciar el transport públic al Camp de Tarragona. Aquesta va ser una de les coses, un dia el conseller em preguntava: quines dues coses consideres que d'això? Aquesta per mi va ser molt important, i encabat una altra, ajudar a fer el pla director territorial del Camp de Tarragona, que es feia molt des de Barcelona, i llavors aquí semblava que vingués imposat de fora. Jo me'n recordo que amb els tècnics redactors anàvem, jo anava amb ells, que no era la meva funció, anàvem amb ells pels municipis i amb associacions, amb la Unió de Pagesos, amb sindicats, etc., a explicar-los el que era aquell planejament. I aquestes dues coses van ser molt significatives, a part del bon record que guardo, diguem-li, de tot el funcionariat i de totes les persones que treballaven amb mi. Al llarg de la conversa has tocat temes que sembla que hi hem passat una miqueta de costat i no voldríem que no hi féssim alguna reflexió. Has parlat de PortAventura, del paper que va tenir. En aquests moments hi ha un debat damunt de la taula, no sé si un debat majoritari o un debat minoritari, sobre aquesta nova inversió que es pretén fer del Hard Rock. Jo no sé, primer, creus que seria una contribució positiva a la dinamització
del sector turístic? A veure, hi ha dues coses. Primer, que això s'ha polititzat de tal manera que llavors ja no saps quina lògica té. Però el que és evident, que amb una economia com la d'aquí, si no venen inversions de fora, la cosa es para. Això és una inversió turística molt important. Després, com es regula aquesta inversió i com es té que fer, és un altre problema. O sigui, ha fallat primer el planejament urbanístic. Ha fallat també altres interessos que hi ha sobre això, per la proximitat de la química, etc. Però, en principi, diguem-li, es té que anar molt en cuidado d'entorpir aquesta possibilitat d'inversió. Es té que reorientar com vulgui la zona, això sí. Com vulgui la zona. Però estem pendents d'inversions externes aquí sempre. El mateix em podria dir d'aquesta fàbrica que vol anar a Montroig. Pues passa el mateix. Estem pendents sempre d'inversió externa. Si aquesta inversió externa la tenim que reorientar d'acord amb les nostres necessitats, positiu. Si ja ens neguem en banda, aleshores això no porta enlloc. Altres coses que potser no es que hagin quedat al marge, és que gairebé no han sortit, nuclears i port. Quin paper juguen? Perquè són importants en el territori des d'un punt de vista del PIB estructural i també de moviments reivindicatius. No? Les nuclears només juguen pel PIB. És una cosa fictícia. És a dir, tens dos fàbriques d'Escó i una a Vandellòs que hi treballen unes 3.000 persones en total, o efecte directe i indirecte, i que l'energia va per unes línies a fora. Vale. Catalunya depèn això del 50-60% d'aquesta producció. Efectes de PIB, si es tanquen, o sigui, pots trobar solucions curioses, si durant un any ha estat dos mesos tancada una central, doncs el PIB et baixa potser un 5-6% i no t'expliques per què i tens que mirar, collons, la central està tancada. No? El port. Bueno, les centrals, que passa? L'any 35, igual s'allarguen o no s'allarguen. Però, de totes maneres, de moment han trobat un substitut important perquè és en aquella zona de la Terra Alta, de la Ribera, també part de la Conca, allà fora, que s'estan produint les majors inversions i la major producció d'energia verda. Ja sigui la solar, ja sigui la eòlica, si agafeu un planell veureu que totes aquelles serres que separen Tarragona de Lleida estan totes plenes d'instal·lacions, inclús per Tivissa. Llavors això, en quant a nivell de producció, hi poden haver perfectament més dels 3.000 megawatts que hi ha ara. En quant al port, el port per mi té un greu problema. El problema del port és que no hi ha contenidors, que no té tràfic de contenidors. O sigui, és granel. El port enguany estava llegint, vull mirar les estadístiques en detall, que ha crescut un 22%, però bueno, voldria saber fins en quin punt no està pel gra d'Ucraïna. No? És a dir, el que genera valor afegit a l'activitat portuària és sobretot el tràfic de contenidors, encabat també a les sortides ferroviàries del mateix. Anava a dir, un dels elements limitatius d'aquest desenvolupament del port de Tarragona, ho ha dit la pròpia autoritat portuària, és el que la connexió ferroviària, de fet, tot el mapa de comunicació ferroviària és, no és l'ideal, no és l'ideal. A veure, a l'eix del Mediterrani, en principi, des de València fins a la frontera, el 2026 segurament es talla. Aleshores, aquí, a l'eix del Mediterrani no l'han sabut aprofitar. Han fotut el tercer carril. I això ha estat una cosa demencial. O sigui, perquè el tràfic per la costa ha de ser un tràfic urbà. Allò és una zona urbana, allò té que ser un metro. Amb unes freqüències, i la càrrega per allà no hi pot anar. Llavors hi tenen que anar persones de l'interior. I el port de Tarragona feia anys que sempre deia que tenia molt bones comunicacions ferroviàries. Sí, en té. Però la comunicació ferroviària només, no és només que t'arribi una línia de tren, és tota la logística que hi ha al darrere. I aquesta logística no està, diguem-li, molt, molt expansionada, potser diria en cap port espanyola.
Joaquim, intens, tot el que estem comentant i repassant, ja que parlem d'història, fa 50 anys, tal dia com avui, estaves a París. Sí, 20. Sí, el dia 20. Estava llegint Le Monde i dic, hòstia, què collons passa? Bueno, perquè van matar Carrero Blanco. Perquè va matar Carrero Blanco. Què feia el Joaquim a París fa 50 anys, que suposo que era una cosa que t'entrava, diguem-ne, aire fresc, no? Sí, jo vaig venir... Una revisió de la vida. Vaig venir de París l'any, això va ser el 74, no? El 74 o el 73, no ho recordo ara. 73. Vaig venir de París el 73 per Setmana Santa. Primer me n'havia anat a donar tons per Turquia, per Itàlia, per Bulgària, bueno. I llavors vaig arribar a Barcelona i em vaig col·locar en una empresa. I em vaig donar compte que jo no servia per allò. I aleshores, a les finals de novembre, els hi dic, bueno, plego. I me'n vaig tornant a París. Què fer? Doncs pues no res, està. A viure. Per tant, han hagut molts canvis en aquest mig segle d'història, sí. I potser ho relatava un poeta, cantautor, Premi Nobel, no? En una de les cançons més emblemàtiques. Sí que estan canviant els temps, sí. Però potser en un cert bucle i estem tornant a reivindicar o amb ganes de reivindicar tot això, perquè la immediatesa de tot, les xarxes, estan subvertint també aquests temps que estan canviant. Sí, però bueno, són els temps que ens toquen viure. I llavors estan canviant. El que passa que nosaltres ja... Pues, perspectives de futur sí que en tenim, no? Però per poder decidir cap on tenir el futur, això toca amb unes generacions, diguem-li, anteriors a les nostres. Futur esperançador, però? Sempre ha estat, l'evolució humana sempre ha portat, a part d'altibaixos que hi ha momentanis, en segons quines situacions, no? Pues, períodes de guerra, períodes de crisi, etc. Però l'evolució humana, jo diria, sempre està positiva. La formació, i tu has tingut llarga experiència com a professor universitari i també mantens vincles, la formació està contribuint a que hi hagi una pedrera de noves generacions que seran capaces de gestionar aquests canvis que es produeixen cíclicament, però que cada època té la seva singularitat, i aquí hi ha una que és la de la velocitat, amb l'impacte brutal de les noves tecnologies. Jo el que veig és amb el món de l'economia. Per exemple, fa 20-30 anys anaves a 3 o 4 autors i ja podies tenir una visió de tot. Avui dia hi ha pues, 30.000 persones que escriuen, dic 30.000 per tenir un número molt elevat, que escriuen sobre coses d'economia amb investigacions molt sèries i tal. I són visions relativament parcials de les coses. Una visió general de com poden evolucionar les coses i tal, sí que n'hi ha, sí que n'hi ha. N'hi ha de positives, n'hi ha de negatives, i llavors tot això depèn de com et situïs, no? Hi ha grans plantejaments de desitjos de com tindria que evolucionar el món perquè la gent fos més feliç. Hi ha altres realitats que realment no tenen en compte això, sinó que tenen en compte una acumulació de capital i una tassa de guany que es vol mantenir. Joaquim, el temps canvia, el temps passa inexorablement i arribem gairebé al punt i final amb aquesta gairebé sentència de que un temps millor ens pot esperar. Sí, home, sí. I hem de desitjar i treballar per això, i que ho puguem veure per molts anys, no? Sí, indudablement. Amb la qualitat de vida desitjable d'aquesta terra nostra, sí. Que és tan maca, preuada i generosa, sí. En algunes coses. Sí, sí, no, tots aquests qualificatius estan, em sembla, molt ben utilitzats, i el país et permet, per lo menys, permet poder gaudir de totes aquestes avantatges que comentava. Jo hi afegiria aquest optimisme moderat del Joaquim, un desig, que és que les potencialitats que tots reconeixem d'aquest territori es materialitzin, es converteixin en decisions i en gestió i en noves oportunitats. Bueno, depèn de la gent del territori o dels que vinguin de fora. Nosaltres ja amb això
podem opinar, podem portar gent, podem dir la nostra, però ja el poder de decisió que podríem tenir fa 20 o 25 anys ja no el tenim. Podem tenir alguna influència teòrica sobre alguna cosa. I el que jo no perdria ser crítics. Doncs moltes gràcies, i amb l'expectativa de les possibilitats que oferirà el nou any, no? Esperem que vagin per aquestes dreceres. Farem règim, anirem al gimnàs, no? I farem bondat. Pues un feliç 24. Exacte. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, i m'ha passat molt bé parlant amb vosaltres. Bones festes a tothom. Bones festes. Distàncies curtes. Josep Maria Àries i Tomàs Carot.